un grup de 8 persones ha arribat al municipi de Deltebre caminant. La seva missió és difondre l'esport com una eina per sortir de la drogodependència i explicar què és la droga addicció. L'associació Sense Ànim de Lucre Eines ha arribat a Deltebre dins del marc de la primera marxa Transeines CAT. Aquest col·lectiu de 8 persones, liderades per Àlex Florença, van començar a caminar el passat 22 d'agost des de la Seu d'Urgell i finalitzaran aquest projecte el pròxim 22 de setembre a Ulldecona. El director de l'associació Sense Ànims de Lucre és un exdrogadicte que un cop rehabilitat es va formar per ser expert en drogodependència i psicòleg clínic i després com a preparador físic. Sobretot uns aspectes de l'addicte que els costa molt canviar. I s'està portant a terme, i a part s'està portant a terme molt bé, els pacients durant tot aquest mes que hem travessat tota Catalunya a peu ens hem donat compte de que sí que han pogut canviar tots aquests aspectes que tant els costava canviar dins del centre. El col·lectiu ha oferit una xerrada a les 7 de la tarda per parlar sobre el món de les drogues i les seves conseqüències. I els que venen amb mi a les xerrades són gent que ja porta molt temps. Llavors el que fem és explicar la malaltia de l'addicció en primera persona, o sigui, amb nosaltres, i per un altre cantó, jo també com a expert en drogodependències explico quin mal fa les drogues a la persona. La pròxima parada és a Sant Carles de la Ràpita. Després de passar per més de 25 municipis, el director de l'associació Eines assegura que després d'aquesta experiència hi haurà més edicions de Transeines CAT.